Sofia Hazard, li parla l'inspector Callahan de la policia de Los Angeles. Tenim agents rodejant totes les sortides de l'edifici. Li donem 5 minuts per entregar-se voluntàriament o entrarem per la força. Si això és el meu final, el meu premi, després de tant d'esforç, tan ingeni, no és just, no és just. Felicitats, Sophie. Sí, avui fa 20 anys que treballes per Stuart Sales and Selection. Mama, tu pots creure? Després de 20 anys deixant-me pell i ànima en la seva empresa, en lloc de pujar-me el sou o de fer-me sòcia, em regalen una tarja de felicitació i un whisky. Apple, Orange, Coca-Cola, Philip Morris i Nestlé, Burger King, Nike, McDonald's, la Monsanto i l'ABP, la Volkswagen i Ferrari, Inditex, Free Telecom, també un grup alimentari, m'ha felicitat tothom. La multinacional Meyer, investigada pels efectes adversos de l'ansiolin. Com? Déu meu, què he fet? De què em serveix ser la millor caçatalents si monstres sense escrúpols s'han tornat? Potser m'he equivocat. La doctora Stern ho sabia. El teu coma és culpa seva. Sí que pots, mereix morir! Doctor Fisher? Qui és aquest doctor Fisher? Doctor Fisher. Doctor Fisher! Què hi feia al despatx de la doctora Stern? Tan malament està la sanitat que han de compartir despatx. He dit que prou! Internet? Doctor Fisher, tant de bo tingui sort. Doctor Fisher, tant de bo sigui aquest. El polèmic neuròleg és amonestat pel Col·legi de Metges per qüestionar l'Holocaust en un tuit. Ho veus? No ha estat casualitat, Sophie. I si això no és coincidència, hi ha estat un senyal diví. I si aquest assassinat és l'inici d'un camí d'àrea executiva superprofessional. De nit, executora, seré una arma letal. I és clar que sí, inspector. Si recordo res, li ho faré saber, inspector Callahan.